que avui tots els candidats i les candidates fessin públic el seu patrimoni, per saber com entrem en política i com sortim al cap dels anys. Nosaltres tenim el compromís de fer-ho. És més, nosaltres tenim el compromís de fer que aquesta sigui una proposta. I una proposta precisament per canviar les coses, per demostrar que som ciutadans normals i corrents, que entrem en política per canviar la realitat i que sortim en política havent intentat canviar la realitat, a vegades sortir-nos en millor i a vegades sortir-nos en pitjor, òbviament en funció de la correlació de forces. Però aquesta és una manera de donar exemple. Què proposem? Un pacte contra la corrupció, per la transparència, pel bon govern i amb mesures destacades que s'haurien d'incorporar a aquest pacte. Per exemple, controlar estrictament el finançament dels partits polítics, amb la prohibició de les donacions anònimes, de les fundacions, de les associacions vinculades a partits, tal com ja està amb els partits polítics. La prohibició de les donacions per part de les persones jurídiques i l'establiment de límits de donacions de persones físiques en espècie, sobretot en béns immobles, perquè hem tingut precisament coneixement de coses que no han agradat.